dic no. Això no sé si desenvoluparà en alguna cosa, però crec que vull fer un vlog de la meva setmana. Us faré modo anar parlant i anar ensenyant cosetes. És dilluns al matí, ahir vaig anar d'excursió tot el dia a Coll Lliure amb els de la uni, en plan organitzat per profes i tal, i estic molt cansada, llavors m'he saltat la primera hora de classe i ara endreçaré la meva habitació, que és una cosa que està feta un show. Acompanyeu-me. Ya no puedo acercarme a tu boca sin deseártela de una manera loca. Necesito controlar tu vida, saber quién te besa y quién te abriga. Y hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Y es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amiga. Bon dia, he intentat gravar una mica de videoblog durant aquesta setmana i no ho he aconseguit. Soc nefasta, però intentarem fer-ho del cap de setmana. Avui és divendres, són les 7:45 del matí i comença el meu dia. I'm at a payphone trying to call home all of my change I spent on you. I aquell dia em vaig quedar allà, no vaig gravar res més. El cert és que gravar videoblogs encara no se'm dona gaire bé, però bueno, suposo que s'ha d'anar practicant per agafar el tranquil·lo. Però sí que vaig anar gravant cosetes durant el mes de maig i principis de juny. I he decidit fer aquest videoblog amb els vídeos que tenia. Espero que el gaudiu. I com explicar-te que la lluna ha canviat, que no reflecteix en les arrugues del teu nas de cas. Tot va canviar. Penso en com true.